Sobre el fet de que com pot millorar realment què pot aportar la Wikimedia, avui en dia el moviment wikipedista, el MediaWiki, el que seria com un model de governança per a altres projectes, no? Creiem, bueno, tenim en compte que la Wikipedia és un projecte que ja porta molts anys, a més tenim una comunitat molt àmplia, no? I que bé, com ja hem vist, també s'ha esmentat durant les xerrades que hem tingut, no? Ha estat un model també que hi ha hagut molt, s'ha fet molta recerca podríem, acadèmica sobre els models de governança, etc. No? Més centrats en el tema de programari, no? Nosaltres ara mateix, a nivell de comunitat wikipedista, estem amb el repte de que bé, doncs, com tots sabem, no? El programari de MediaWiki, entre molts altres que hi ha darrere, que faciliten aquesta enciclopèdia lliure, s'han fet per això, doncs, per tenir una enciclopèdia lliure que facilita el coneixement a base de tothom, però òbviament al mateix temps que serveix aquest software doncs, també s'ha permès a la gent a utilitzar per altres coses, no? Coses que potser la gent no s'esperava, per a usos podríem dir diferents, però que potser eren concordants amb la filosofia inicial, no? Com per exemple millorar el tema de transparència, el tema de traçabilitat, de processos, etc. No? I una de les coses que tenim ara al repte dintre de la comunitat wikipedista és veure com podem encaixar aquests un interès inicial, que és facilitar el coneixement lliure obert i per a tothom, no? I al mateix temps, doncs, com fer que aquesta podríem dir, aquest producte, podríem dir fins a un punt que era secundari, que era un software per donar suport a això, al mateix temps tingui un paper més important doncs, per crear altres processos, doncs, pot ser per canviar grups, per canviar empreses, etc. No? Ara mateix doncs, nosaltres mateixos tenim aquest repte, no? Doncs, per exemple tenim això, també estem creant grups per intentar fer-ho possible, nous projectes i per exemple a nivell de Barcelona l'any que ve tindrem una conferència, tindrem una hackathon, vindran desenvolupadors d'arreu del món per veure com podem millorar tant el que seria el coneixement lliure per tothom, però també com la tecnologia que hi ha darrere pot facilitar altres coses que potser ara no ens esperem. No? I jo crec que aquest és un dels reptes que en qualsevol tema de governança és no perdre-ho. No? Òbviament que ens hem de centrar per fer possible una idea que tenim, però al mateix temps permetre que allò que fem pugui servir també per altres coses que ni ens l'esperaven i potser no ho sabem mai, podrien ser un objectiu que tindrem en un futur. No? I bé, esperem que doncs, estarem encantats des de la nostra comunitat per veure com podem ajudar en el projecte que està aquí començant de decidir.